Hem obert abans d'hora les portes del cafè-restaurant de l'Aie Pau Claris per acollir dos escriptors que estimen els cafès com a lloc de trobada cultural, com a lloc privilegiat des del qual observar i compartir el pols d'una ciutat, d'un país, del món. Antoni Martí Monterde acaba de publicar una edició revisada i ampliada de l'assaig Poètica del Café, un espacio de la modernitat literària europea, a l'editorial Hurtado i Ortega. Jaume Benavente ha publicat Somnis de Valparaíso, Premi València, al fons el magnànim de narrativa, on el cafè, igual que la vida de l'autor, ocupa un lloc privilegiat. Antoni, Jaume, moltes gràcies per venir. Podeu explicar, per exemple, com és que us heu conegut, per exemple? Bé, en realitat ens hem conegut avui, però ja ens coneixíem de dues coses prèvies. Sí. Una, d'haver coincidit en alguna llibreria, en alguna presentació fa més de 20 anys. Jo ho recordo molt vagament. Però en realitat tenim una afinitat electiva, sí, que es diu Port Bou. És a dir, som gent d'estació, som gent de cafè, som gent de viatge. I en tots els casos tenim moltes reflexions escrites sobre Port Bou com un espai no només ferroviari, mític, sinó també mític, literari, poètic, filosòfic i, d'altra banda, mortal. Perquè ja sabem què va passar a Port Bou i tots som, en aquest sentit, una mica hereus de la mort de Walter Benjamin. Sí. I la veritat és que Port Bou és per mi un espai al qual recurrentment hi torno. A través de l'escriptura o a través de la lectura, com per exemple a través del teu Nocturn de Port Bou, que em va semblar un llibre il·luminador. És a dir, vas escriure sobre Port Bou el que a mi m'hauria agradat escriure. Oh. I d'altra banda, em fa l'efecte que tu també tens una mena de passió pel viatge, que també la compartim. Quan algú, perdona, Toni, però quan algú et diu que has escrit un llibre que a mi m'agradaria escriure, és l'afalac més gran que se li pot fer a un autor. Moltes gràcies. Jo quan vaig arribar a Port Bou, sense cap idea prefeta, vaig veure aquell paisatge, vaig veure l'estació i vaig dir, aquí hi ha un llibre meu. Vull dir, no sé encara de què anirà, ni què serà, ni com funcionarà, però jo no puc deixar Port Bou. Bueno, vaig sortir d'allà, però ja vaig anar tornant-hi i vaig anar treballant sobre el món de Port Bou, no? Que l'has definit molt bé. Que a sobre, doncs, diguem-ne, va tenir la sort, desgràcia, de que el Walter Benjamin, doncs, va acabant allà, no? La figura de Walter Benjamin al llibre és plana, sí, per sobre, sí, sí. Vull dir, en realitat l'assumpte és un altre. No, a més, hi ha massa bibliografia sobre Walter Benjamin, sí, de Port Bou, sí, sí, que al final el que ha acabat és convertir-lo en un fetitxe. Sí. Precisament per això em va emprenyar tant l'experiència que hi ha de convertir Port Bou en un escape town, en comptes de ser un escape room, per a salvar a Walter Benjamin. No, sí. A Walter Benjamin no se'l podia salvar. I era una indecència convertir la mort de Walter Benjamin, que al cap i a la fi és una mort europea, convertir-lo en un joc. I llavors jo vaig reaccionar amb un parell de tuits, algú més s'hi va sumar amb algun article, la càtedra Walter Benjamin també va pressionar i al final tot allò va quedar en no res. Però l'únic que podem fer amb Port Bou, al meu entendre, és preservar el silenci i escriure. Allà jo m'hi trobava molt bé. És que em fa gràcia perquè amb el tema dels cafès, no? Amb el tema del teu assaig, del teu enorme assaig, que jo me l'he llegit en 4 dies, les seves 400 i escaig planes, no? Port Bou també tenia un cafè, bueno, té més d'un, però jo em vaig centrar sobretot al cafè de l'estació. Ja, que aquest, malauradament, ara està tancat. Vaja. Jo l'última vegada que vaig anar a Port Bou i me'l vaig trobar tancat, jo havia passat moltes hores allà precisament perquè les correspondències entre els trens de la Renfe i la SNCF són una tortura. És terrible, però sembla que vulguin que no estiguin connectats amb Cerver o amb Perpinyà. I he passat hores i hores mortes entre trens i era una cafeteria efectivament màgica. Em va semblar que era... L'altre dia quan la vaig veure buida, sí, només s'ha quedat la barra perquè no se la podien emportar, no em vaig posar a plorar perquè soc un home que sap mantenir la serenitat, però vaig plorar interiorment. Jo ja vaig voler... Bueno, em va semblar màgica i espectral. Sí, no? I aleshores vaig centrar el personatge, que tu coneixes, el pintor Daniel Gispert, el vaig situant allà perquè transcorregués tota una nit, no?
a l'espera d'una, bueno, d'un assumpte que es descriu a la novel·la, no? I a partir de la seva localització allà, deixes fluir el flux de consciència i va i va en el temps examinant la seva vida i la vida dels personatges de la història. És per mi com un llibre una mica, encara que no, clar, hi ha molts llibres anteriors, però Nocturn de Portbou per mi té un punt d'inicial. Després he anat treballant en els següents llibres en aquesta línia, no? Em fa gràcia perquè amb la poètica del cafè doncs m'he anat trobant paral·lelismes entre la manera en què jo escric i les reflexions que tu fas sobre els cafès, no? Jo també sóc un usuari de cafès, no? El que passa que no sóc tant un usuari de tertúlia de cafè, sí que he fet tertúlies en cafès, però molt poquetes, concentrant-les en una persona. O sigui, jo em trobava amb una persona escriptora i parlàvem, no? En cop de parlar a casa nostra o parlar en un altre àmbit, doncs parlàvem en un cafè, no? Però el cafè sempre l'he vist més aviat, des de la meva experiència, com un punt de, en part d'observació, no? De refugi, i un lloc on, enmig d'un cert brugit ambiental, poder estar sol. Exacte. No? Poder estar sol amb les teves històries, amb les teves idees, amb les teves reflexions, i que a vegades em funciona una mica com a final, com a colofó de les passejades. Mm. O sigui, jo l'altre dia en una presentació deia que jo escric passejant. No? Després ja hi ha la feina d'estudi, de reescriure, de treballar, tot això. Però bàsicament la redacció llibres, mental, la redacció mental, el món de suggeriments, d'imatges, de m'arriben caminant i a vegades per l'atzar. Però un moment com per aplegar aquest material és el punt en què arribes al cafè. Llavors, a vegades penso, a vegades m'agradaria... Absolutament d'acord. O sigui, visc en una ciutat, m'agrada les ciutats, però també a vegades somiejo en viure en un poblet. Però condició fonamental, que hi hagi un cafè. Exacte. Sí. Bueno, els poblets hi ha els casinos, sí. O l'Ateneu, que són altres maneres de dir-ne cafè. O sigui, no hi ha cap diferència entre la cafeteria de l'Ateneu barcelonès, que era el gran cafè de la Barcelona de començaments de segle, on hi havia tots els escriptors de la ciutat. És a dir, i és trist, però l'Ateneu ara mateix no és el centre de referència intel·lectual de Barcelona ni de Catalunya. Però en el seu moment, la cafeteria de l'Ateneu era el lloc on anaven a parlar del tot i del no res gent tan prescindible en la història cultural catalana com Josep Pla, Josep Maria Sagarra, Gaciel, Eugeni d'Ors, sí. És a dir, el bo i millor de les lletres catalanes eren homes de cafè, però com que no hi havia veritables cafès a l'estil vienès, es van a reservar a l'Ateneu, perquè a més a més era un cafè amb biblioteca, amb una gran biblioteca, segurament una de les millors biblioteques de Catalunya, una de les més desconegudes. Això que dius de la itinerància de l'escriptura, però a l'hora de redactar necessites evidentment una taula i un ordinador, unes notes... Exacte. Jo durant molt de temps portava uns quaderns que no, avui no els he portat, però sempre que presento l'erosió sí que els porto. Que eren uns quaderns bastant lletjos, però de la mida de la butxaca de l'abric. Em porto una meu a l'americana. Molt bé. I clar, l'escriptura del diari és una de les poques escriptures que pot ser radicalment simultània de l'esdeveniment que narra. Sí. Perquè tu estàs caminant pel carrer, ho penses, t'atures un moment i ho escrius. Però el moment en què has fet tot el recorregut per la ciutat i completament aleatori, perquè quan estàs passejant per la ciutat la flaneria consisteix a no anar enlloc, sí, sinó senzillament fer el trànsit, de sobte necessites fer una pausa, o sigui, arrecerar-te de la ciutat, del brugit de la ciutat. Sí. Per això Ramon Gómez de la Serna diu que en el cafè estem en una mena de recert, que fem un parèntesi perquè el cafè és l'interior de la ciutat, però és tot i estar dins de la ciutat marca una frontera, que és la finestra. Sí. O sigui, no serveix els cafès aquests degenerats en bar, que són els cafès prefabricats, que són la plagi de la còpia de la imitació de la rèplica d'un cafè que mai no ha existit, no tenen finestres, tenen portes. Perquè la gent circuli i consumeixi. Exacte. No? Ah. És la tragèdia del Zurich, per exemple. Tenia unes finestres meravelloses i el primer que van fer en reconstruir-lo va ser suprimir-les. Aquest passatge del teu llibre el vaig veure molt clar, eh? Dic, és clar. Vull dir, abans tu t'instal·laves a la taula un llibre, la premsa, un quadern de notes, un Exacte. Cafè, dos,
potser una pasta, alguna cosa, i allà podies passar la tarda. El Zúric o altres necessiten consum, consum, consum. I a més ens van fer fora els turistes. Sí. Tal qual. Sí, sí, sí. Hi ha aquest tema, la turistització dels cafès, no? Perquè, per exemple, jo de jove, vull dir, ara tinc 62, vull dir, de jove, vull dir, quan tenia 20, 25, entre la franja aquesta, entre els 18 i els 25, em passava les tardes i a vegades els matins en un cafè del meu barri de naixement, que és Horta, el barri barceloní d'Horta, que es diu Quimet. I era com tota una institució, el Quimet, no? I de fet, algú, fa uns anys, algú em va dir que em coneixien com el poeta d'Horta, de veure'm escriure al cafè, imagina't, no? Sí, sí. A mi em passava això quan vivia aquí a Barcelona, a la primera època, i amb el Versalles de Sant Andreu. Sí, m'ho has comentat. Que a més és un cafè històric, és dels anys 20. Doncs al Versalles li ha passat una mica com al Quimet. Sí. Que és, tornant a això de la turistització, ara el Quimet i el Versalles, jo ja no hi entro al Versalles, m'he buscat uns altres cafès en el Sant Andreu, que és on visc ara, més desconeguts, perquè ve gent de fora, d'altres barris de la ciutat, a sopar, a menjar, a relacionar-se, no? I aleshores tu no pots estar... S'ha convertit en un restaurant. És un restaurant, tu no pots estar-te una hora en un cafè. Jo m'hi estava hores i hores. De fet, l'esborrany de l'erosió, jo el revisava allà. O sigui, jo vivia al costat de la Sagrada Família, lloc del qual vaig ser expulsat també, evidentment, i travessava mitja ciutat per anar al Versalles de Sant Andreu. I un dia... O sigui, caminava també, et dedicaves a caminar. Sí, no, agafava el metro. Ah. Agafava el metro, no, perdó, agafava la Renfe. Saps per què? Per a tenir la sensació que estava fent un gran viatge. I després tornava en metro. O caminant de vegades. I un dia, clar, jo em sentia una mica incòmode en aquell espai. Per què? Perquè hi havia una finestra meravellosa, però tenien el congelador dels gelats i quatre andromines més, barris de cervesa i tot això, tapien la finestra. És a dir, no hi havia una taula al costat de la finestra. I vaig demanar-li un cafè amb llet al cambrer i vaig començar a revisar els meus papers. Vaig veure que el senyor, que després va esdevenir el propietari del cafè, Versalles, em mirava amb certa atenció i simpatia. I al cap d'una estona em va venir a preguntar-me si volia alguna cosa més, li vas dir, sí, un altre cafè amb llet. I d'aquí 20 minuts me'n portes un altre. Molt bé, tota una lliçó. De manera que vaig aconseguir fer-me meva una taula, però amb la incomoditat que no era una taula al costat de la finestra. Llavors, al final de la tarda li vas dir, escolti'm, puc fer un suggeriment si no s'ho pren malament? I li vas dir, per què no traieu totes aquestes andròmines del mig i poseu una taula al costat de la finestra per poder mirar el cafè, perdó, el carrer Gran de Sant Andreu des de dins del cafè? I em va dir, oh, no ho havíem pensat. Però va parlar amb l'amo. Sí. L'amo segurament va reaccionar positivament, però de manera relativa, i va permetre que es posés una taula allà, però no com hauria estat perfecta, que era en perpendicular a la finestra, sinó en paral·lel, amb la qual cosa o estaves d'esquenes a la finestra o estaves d'esquenes al cafè. D'esquenes a finestra. I la clau és precisament poder mirar el cafè com a vida interior de la ciutat i l'exterior, i ja, per la finestra, la vida frenètica, febril, de la ciutat. És el relat d'Edgar Allan Poe de Man of the Crow. És a dir, és algú que a més està en el cafè però no es troba gaire bé, que acaba de sortir d'una malaltia, i que se n'adona que hi ha algú que passa pel carrer que li capta tant l'atenció que necessita sortir del cafè per a perseguir-lo. El persegueix per tota la ciutat durant tot un dia sencer i una nit, i al final del recorregut el que ha descobert és la Flanery, que després la reprèn Baudelaire, però ve de Garland Poe. De fet, Baudelaire va traduir Garland Poe, i precisament els textos més urbans, no els textos més de misteri. Clar, en aquell moment jo ja vaig comprar una cèdula d'habitabilitat d'aquella taula. I anava cada tarda i m'hi passava 4 hores revisant els esborranys de l'erosió. Sí, no som uns bons clients, No. El que passa és que
Després, quan va sortir la primera edició de Poètica del Cafè, vas demanar a la TV3, que em van proposar de fer una entrevista per al Telenotícies, em van preguntar on la volia fer. I vas dir, evidentment, en el Cafè Versalles. Mm-hmm. Sí, sí. Jo sempre que puc parlar amb algú també em busco un cafè més que a casa meva, em busco un cafè, el que passa que tinc aquest problema i he d'anar buscant. De fet, a mi m'agraden els cafès desconeguts. A mi també. Vull dir que... Perquè clar, al final els cafès tòpics, típics, aquests grans noms, digue-li Zurich, digue-li Òpera, digue-li Versalles... Òpera ja no és un cafè, bueno, és un puff. No sé. No, és com una perversió del sentit del cafè. Tu i és una llàstima, perquè l'òpera encara manté la mateixa estructura històrica, però clar, l'interior, l'ànima del cafè ha quedat desintegrada. Continuant amb els cafès, sí. i fent una mena de petit viatge físic, et portaré a Valparaíso, que el Valparaíso no és Europa, no? Buenos Aires tampoc, aparentment. Aparentment, exacte. No? Però té un substrat en algunes zones de Valparaíso molt europees, amb una gran herència dels habitants alemanys i britànics, sobretot, no? També italians i francesos, però sobretot aquests. No? I aleshores jo m'hi vaig escapar perquè estava presentant Nocturn de Portbou en castellà a una petita universitat de Santiago, i fent una conferència sobre l'ofici d'escriure per als estudiants d'una escola de literatura. I jo tenia l'obsessió d'anar a Valparaíso perquè sabia que allò em funcionaria i que tindria una novel·la, jo ho veia, no? I aleshores, clar, em vaig dedicar fonamentalment a voltar i voltar per Valparaíso, però hi havia moments en què em recluïa en un cafè, no? Aleshores tenia... Ho dic per marcar la diferència entre estils de cafè, no? Em van recomanar a Santiago, una amiga meva, em va recomanar un que es diu Cinzano, que ara amb la pandèmia ha tancat, Però vaig anar, m'havien parlat molt bé, hi havia fins i tot informació escrita a internet i tot això, no? I clar, quan vaig entrar sí que conservava la fusta, els quadres, les coses d'abans, no? Era un cafè històric, no? Però... Hi havia una petita orquestra, una petita banda, tocant tangos, no? I a les taules, bàsicament, hi havia un parell o tres de taules de turistes femenines, en aquest cas eren brasileres, però tant li fa, no? I jo a la barra, prenent el meu cafè, no? I clar, em va semblar un altre escenari preparat, o sigui, que el Cinzano devia haver tingut una vida anterior i que ara l'únic que aconseguia treure era un tipus de, bueno, la gent que troba en una guia i li diu, has d'anar al Cinzano, per dir alguna cosa, no? Aleshores no... el vaig fer servir en algun moment de la novel·la, però jo sobretot, a l'hora d'utilitzar un cafè perquè els meus personatges xerressin, es relacionessin, passessin coses entre cometes, em vaig triar un altre, que es diu Fotocafé. Fotocafé, que està al carrer Esmeralda, era una antiga botiga de la casa Walk, Alemanya o Suïssa, o sigui, que ja tenia un rerefons germànic, no? I que havia estat transformada en cafè. Llavors encara queden càmeres, queden coses, i allà sí que em va semblar trobar un autèntic pòsit d'autenticitat. Autenticitat, amb això vull dir que l'únic turista era jo, per dir-ho d'alguna manera. No? Vull dir que hi venia gent de les oficines del voltant a menjar, que podies llegir el diari, que ningú t'emprenyava, i que ningú feia fotos, encara que era una, en realitat un lloc molt fotogràfic, no? Amb els vidres bruts del carrer, no? Que no s'havien pres la molèstia com al Cinzano o altres llocs, doncs d'allà adequar-ho al gust de les empreses turístiques. Mm. Això que m'expliques és molt interessant i a més jo tinc la mateixa sensació en Buenos Aires. Sí, jo el veritable descobriment del cafè europeu el vaig haver de fer a Sud-amèrica. Per què? Perquè jo aleshores encara no havia viatjat prou per Europa. El meu primer gran viatge important va ser a Buenos Aires el 96 i el 98 i vaig descobrir una vida de cafè que aquí només quedava de manera residual, que havia mig conegut a València en alguns cafès petits, que a Barcelona jo em pensava que hi hauria una gran vida de cafè i va ser la gran decepció de la meva vida, i ho vaig trobar tot a Buenos Aires i Rosario. O sigui, a Rosario més que a Buenos Aires per una qüestió molt senzilla, perquè vaig estar més temps. I hi ha un cafè que li dic tot en aquesta vida, que és el cafè La Sede de Rosario.
jo vaig anar per a fer classes de literatura. I la Universitat de Rosario és una universitat ruïnosa. És a dir, l'edifici era un edifici noble, però molt vingut a menys. Els professors no tenien ni el somni d'un despatx. I hi havia una sala comuna, però les tutories, els professors, les feien en els cafès del voltant. I jo em vaig instal·lar en un que es diu La Sede, que encara existeix, i el vaig convertir en la meva seu. Allà em passava tota la tarda. Pel matí feia les classes, a primera hora de la tarda anava de llibreria en llibreria de vell, feia algun cafè en algun altre lloc a prop d'alguna llibreria de vell per afirmar els llibres que acabava de comprar, i la resta de la tarda i fins ben entrada de la matinada me la passava redactant les memòries nocturnes del dia al cafè La Sede fins que em feien fora. I clar, tot això té a veure molt en realitat amb els llibres. O sigui, tots els viatges comencen en una biblioteca i acaben en una biblioteca. Si a més aconsegueixes redactar el relat de viatge, també pot acabar en una llibreria, com per exemple aquesta. Però l'interessant és que jo necessitava anar a Buenos Aires perquè durant els anys d'estudiant a la facultat jo pràcticament no anava mai a classe, però em vaig tancar a la biblioteca fent un munt de lectures que jo no sabia que em serien útils algun dia. Durant la carrera no les vaig aprofitar gaire perquè la major part de les coses que m'encuriosien no tenien res a veure amb els plans docents, que a més era un pla docent bastant claustrofòbic. Però va ser el moment en què vaig començar a llegir a Joan Fuster, primer a J.B. Foix, que és el que em va fer canviar de llengua, perquè jo aleshores estudiava la literatura de la meva llengua materna, el castellà. Jo soc llicenciat en literatura espanyola per la Universitat de València, però en realitat vaig fer un pla d'estudis personal a la biblioteca. Llegia caòticament, és com quan vaig començar a llegir Foix, vaig acabar intentant fer una tesi sobre Foix que va fracassar, però vaig llegir també Fuster, Pla i molta literatura europea. I un denominador comú que tenien tots aquests llibres que llegia de manera caòtica, començant per Walter Benjamin, és que el peu d'impremta era Buenos Aires. I veies claríssimament la radiografia del camp editorial espanyol durant el franquisme. O sigui, les veritables lectures interessants no estaven editades a Madrid, estaven editades a Buenos Aires o a Mèxic. La Rueda... era, jo recordo, editorials... Sí, sí. Sud-americana, Losada... A més, després vaig saber que al darrere de Losada i de Sud-americana hi havia Antoni López Llausàs. Sí, Europa, perdó, Buenos Aires és una part d'Europa, és una ciutat europea que per una casualitat del destí ha anat a parar a l'altra banda de l'Atlàntic. Sí. Mira, jo vaig descobrir Jean-Paul Sartre o Albert Camus per editorials sud-americanes. Exacte, sí, no? L'editorial Sud, per exemple. Sí, l'editorial sud-americà. De la gran Victoria Campo. I era, bueno, extraordinari que veure que... O per exemple, llibres d'entrevistes de grans escriptors nord-americans, italians, tot això traduïts per una editorial mexicana, em sembla que es deia Era o Nueva Era, una cosa era, així. Era. Era un altre... Era com si aquest esperit que tu creies que radicava en Europa, bueno, o potser en el nostre cas aquí, s'hagués traslladat o hagués pogut sobreviure d'alguna manera ja, a més de les seves pròpies aportacions. Bueno, no? és la realització del presagi de Paul Valéry, és a dir, la crisi de l'esperit europeu, el relleu serà Amèrica. I a més Amèrica té dos possibles capitals del segle XX. Està clar que la capital del segle XIX havia estat París. La capital del segle XVIII fins a la meitat havia estat Londres, i a partir de l'enciclopèdia hi ha gravitat al voltant de París. Quina havia de ser la capital del segle XX? Europa estava exhausta. París ja... bueno, és el llibre aquell meravellós de les ruïnes de París. Ja no era el que era. I quines ciutats estaven postulant? Nova York, evidentment, va convertir-se en la capital del segle XX, però després de la Segona Guerra Mundial. Abans hi havia diverses temptatives. Una va ser Berlín. Ja sabem com va acabar aquesta temptativa, perquè malauradament la història és esgarrifosa amb el somni. I Alemany es va convertir en el malson europeu. Sí. Però les altres són Barcelona, que va postular-se també, va fracassar malauradament o afortunadament, i l'altra era Buenos Aires. Madrid no comptava per a res.
En 1927 hi ha una polèmica, que és la polèmica del Meridiano, en què Guillermo de Torre, a la Gaceta Literària, diu que Madrid és el verdadero centro intelectual de Hispanoamérica i que ja està bien de que estos escriptorzuelos sudamericanos se desvíen hacia París, cuando su verdadero meridiano literario intelectual es Madrid. Clar, Madrid, aleshores, era un poble gran. És a dir, falten encara anys perquè Damaso Alonso escrivia allò de Madrid és una ciutat de més d'un milió de cadàveres segons les últimes estadístiques. Quan Madrid era la capital política, no era una capital cultural per a Llatinoamèrica. La capital era Buenos Aires, que ja tenia 9 milions d'habitants. Clar, en el moment en què una ciutat a l'altra banda de l'Atlàntic té 9 milions d'habitants, té editorials, té escriptors avantguardistes, té un Jorge Luis Borges que ja ha començat a escriure, un Oliver Girondo, una revista com Sur, amb Cortázar, i després Cortázar, evidentment. És a dir, el meridià intel·lectual i literari de l'àrea d'influència del castellà no era Madrid, era Buenos Aires. I això és una cosa que encara s'arrossega. En canvi, jo crec que el gran misteri de Buenos Aires és saber ser europea i en canvi ser contínuament autodestructiva. Autodestructiva? Sí. Què vols dir? En el sentit que és un país que ho té tots per a ser feliç, però té una crisi recurrent. És a dir, cada 10-15 anys entra en una crisi que té molt a veure amb la història dels totalitarismes europeus. És a dir, les dictadures llatinoamericanes són una mala còpia del feixisme italià i de l'espanyol. Afortunadament, no tant de l'alemany. Però en tot cas és una tragèdia europea. Però en tot cas el que vull remarcar és sobretot això. Buenos Aires és una ciutat europea equivocada, que s'ha equivocat de territori. De territori, no sé si t'escolten. Fixa't que els argentins no es defineixen com a sud-americans. No, jo. Sí, però un argentí, sobretot a Buenos Aires, un porteño, considera que els bolivians, els equatorians, els colombians, no són com ells. T'he de dir que els xilens fan un camí paral·lel sense tenir una potència com és Buenos Aires. Fan en aquesta mena d'autoidentificació, fan un camí una mica paral·lel, eh? Vull dir que ells, jo vaig veure, i parlant-ho amb en Jordi Coca aquí abans del meu viatge allà, perquè vam estar parlant sobre això, ell em va dir que ells, els xilens, es veien una mica com una illa europea. Allà, de fet, clar, estan entre el Pacífic, els Andes, i a dalt hi ha el Perú, el desert, i a baix l'Antàrtida, o sigui, fins i tot hi ha un aïllament físic, però notes que hi ha un substrat de diferenciació, no? Vull dir, serà bo o serà dolent, no sé, cadascú... Comencen a parlar molt, en termes d'història i crítica cultural, del Cono Sur, sí, com un espai cultural propi. Sí. I en el cas de Montevideo, Buenos Aires, el Río de la Plata, com a espai literari, és evident. A Valparaíso, les persones que m'hi van portar estaven relacionades més que amb la literatura, que també, curiosament, amb la filosofia. I, per exemple, el meu editor en castellà, la Lucho Tapia, de fet és llicenciada en filosofia. La persona que em va presentar a l'acte que vam fer al centre Gabriel Mistral de Santiago, perdó, la Marcela Rivera, és filòsofa. O sigui, i quan ells, a més, feien molta vida de cafè. Molta vida de... Jo, clar, de fet, volia estar sol, però per cortesia em trobava que anàvem a llocs jo i mitja dotzena de persones. I alguna vegada, fins i tot, m'havien fet un sopar d'homenatge acomiad, no? Que jo vaig comptar 10-12 persones en un pis que era per acomiadar l'escriptor català que se'n tornava cap aquí, no? Aleshores, ells tenien tot el temps del món per parlar. Sí. De la mateixa manera que tenien uns sous baixíssims a l'administració acadèmica i tal, tenien tot el temps del món per parlar, no hi ha cap mena de pressa, i quan parlaven eren capaços de fer referències d'uns llibres anar saltant, vull dir, a vegades... Bueno, no, però eren naturals. Des d'aquí es veu com a pedant, però en realitat és que la lectura
és en realitat com França. Els amarats. Sí, la civilització del llibre s'impregna de tal manera que estan parlant amb tu de qualsevol banalitat i de sobte hi ha una ressonància literària. Estan impregnats d'aquesta... Estan impregnats d'aquesta història perfectament i ho veus com a natural. Completament. Com a natural. I aleshores fins i tot érem capaços de fer reflexions sobre els meus llibres que, bueno, no diré que jo no... Però dic, doncs és veritat, sí. Una novel·la, per exemple, reflexiva i emotiva, doncs sí, vull dir, és una bona descripció, no? I bueno, res. No, veritablement, la vida de cafè allà és molt més intensa. O sigui, és vida literària, plenament literària. Clar, per això, precisament, jo crec que l'origen de Poètica del cafè està en les pàgines de l'erosió. I sense l'erosió, jo no hauria començat a llegir més bibliografia relativa al cafè. Jo em vaig fer una biblioteca d'autors europeus a l'Argentina, perquè pràcticament tots els grans escriptors europeus havien anat a parar allà, o bé com a emigrants, o bé com a viatgers, o com a conferenciants, i després alguns, evidentment, com a exiliats. Però en tot cas, la millor literatura europea havia pensat des de Buenos Aires, o havia estat a Buenos Aires, i havia deixat una empremta argentina, específicament argentina. Clar, escrivint sobre els europeus a l'Argentina, l'erosió, vaig començar a visualitzar o a construir una biblioteca en paral·lel sobre homes de cafè, escriptors de cafè. I és l'origen de Poètica del cafè. Per exemple, hi ha un fragment de l'erosió que reconstrueixo la trobada entre Josep Pla i Ramon Gómez de la Serna a la cafeteria Richmond de Buenos Aires. Uh-huh. Això, evidentment, després va anar a parar a Poètica del cafè. Però també va anar a parar a un llibre sobre Josep Pla i les seves ciutats de lluny, que vaig publicar fa uns 3 o 4 anys. Clar, tinc la sensació de que estic escrivint sempre el mateix llibre i que tot comença el dia que vaig redactar una conferència a Raig en un cafè de Buenos Aires i que d'allà ha sortit l'erosió, ha sortit l'home impacient, ha sortit el far de l'Onstrup, ha sortit el bo que hagi pogut escriure. I, evidentment, aquesta nova edició de Poètica del cafè és en realitat un llibre argentí, un llibre de Buenos Aires. Un llibre argentí. Jo, en canvi, clar, no tinc... El protagonisme del cafè és present en el meu treball, però funciona més a través de la passejada i del viatge i del camí. El que passa que reconec que, com t'he comentat abans, doncs, al final el cafè acaba sent un refugi, no? Un moment de pausa, de reflexió, no? I també per continuar endavant i agafar perspectiva. És un lloc on aprendre a estar sol. És un lloc on aprendre a estar sol. És una per cert, avui estem sols a la cafeteria de l'Aie, sí. Està buida per les qüestions òbvies de la pandèmia, però en realitat, si al cap i a la fi moltes vegades hem vingut a aquesta cafeteria precisament a estar sols, avui ho hem aconseguit, però sí. Em sembla que ara ja hauríem d'anar passant perquè el carrer ens espera. Molt bé, gràcies, molt bé, Toni. Gràcies.